Bona tarda a tothom. Voldria agrair en nom de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer de Vilanova i la Geltrú que se'ns hagi convidat a formar part dels actes de celebració d'aquest 125è aniversari de la Biblioteca Pública Arús. La conferència d'aquesta tarda porta per títol Les biblioteques a Catalunya i a la Barcelona de 1895, model i impacte de la Biblioteca Pública Arús, i serà presentada per Montserrat Comas. Montserrat Comas és bibliotecària i doctora en Història. Fou directora de la Biblioteca Museu Víctor Balaguer al llarg de 32 anys, fins l'any passat. Les seves línies d'investigació i difusió comprenen especialment el món bibliotecari i la lectura, així com la figura de Víctor Balaguer, el seu entorn i el seu context històric, al segle XIX. Ha treballat en desenes de publicacions, com Lectura i Biblioteques Populars a Catalunya, 1793-1914, de l'any 2001, la Biblioteca Museu Balaguer, un projecte nacional català de l'any 2007, Verticals per terres, la planificació bibliotecària a Catalunya, el Penedès com a exemple, del 2017, i Llum entre ombres, 6 biblioteques a la Catalunya contemporània, de l'any 2011, aquesta última en estreta col·laboració amb la Biblioteca Pública Arús. Les biblioteques Víctor Balaguer i Arús es van fundar amb poc més de 10 anys de diferència. La primera, el 1884, i la segona, el 1895. Ambdues sorgides de l'evolució de la lectura i dels plantejaments bibliotecaris de finals del XIX, i amb un model que transformà l'accés a la lectura. Dos projectes anteriors a la Mancomunitat i a la seva xarxa de biblioteques públiques que van disposar les bases per al desplegament bibliotecari posterior a Catalunya. Què impulsà Rossend Arús a crear aquesta biblioteca en la qual ens trobem avui? Quin impacte tingué en el model bibliotecari del moment i en l'evolució de l'accés públic als llibres? Quin paper van tenir en l'evolució bibliotecària personatges com Eugeni d'Ors, Prat de la Riba o Víctor Balaguer? Són algunes de les qüestions que es detallaran a continuació. Moltes gràcies. Dono la paraula a la senyora Montserrat Comas. Bona tarda, moltes gràcies, Laia. Fa particularment molta il·lusió ser aquí i el fet que la Laia hagi fet la presentació, justament, és com una alternativa, és la primera vegada que ens hi trobem després de tots aquests anys. Organitzar una commemoració enmig del daltabaix en què ens ha instal·lat la famosa pandèmia realment és d'agrair. Paral·lelament, també em satisfà perquè recuperar la relació amb la Biblioteca Arús després de la intensitat amb què vam construir plegats, com ja s'ha dit, el llibre Llum entre ombres l'any 2011, que va ser una epopeia divertidíssima, però una epopeia. Així doncs, gràcies per la invitació. Avui he estat convocada per parlar de la Biblioteca Arús en el context de la Barcelona de 1895. No crec que es pugui parlar aïlladament d'una biblioteca del segle XIX, de només una biblioteca, encara que sigui tan gran com la d'Arús, sense posar-la en el context cultural en evolució. Actualment, les biblioteques no generen debat quant a tipologia de lectures, perquè aquest es va tancar a mitjans del segle XX i han esdevingut un servei imprescindible però al segle XIX tot era molt diferent. La creació de la Biblioteca Arús només va ser possible com a conseqüència de les reiterades reclamacions d'accés a l'aprenentatge i la cultura provinents de totes les capes de la societat. La lluita per aconseguir un benefici general reclamat per grups com l'anarquisme, el republicanisme, l'espiritisme i també per líders tan diferents com Anselm Clavé, Rius i Taulet o Antoni Maria Claret i el marquès de Comillas amb l'Acadèmia de Sant Miguel. El debat sobre com s'havia d'encarar la lectura va durar fins ben entrat al segle XX i el naixement de la Biblioteca Arús s'hauria de considerar com el tancament d'un cicle. Potser la perspectiva amb què presentaré la incidència de la Biblioteca Arús pot cridar una mica l'atenció, perquè el punt de vista es guiarà pel context bibliotecari de Catalunya i Barcelona i per les necessitats de les classes populars en aquest sentit. Intento explicar-me.
Comencem pel principi. Què entenem per biblioteca? D'entrada hem d'abandonar la imatge mental d'una sala de lectura ben organitzada i plena de llibres, amb una bibliotecària al capdavant. Quan parlem de biblioteques abans de l'Arús i d'altres, com veurem, parlem d'un armari de llibres, normalment en una sala d'una entitat o en una sala municipal, normalment regalats o intercanviats i que la majoria de vegades no s'ajustaven prou bé a les necessitats dels usuaris. Malgrat tot, hi havia un petit raig de llum. Una imatge de recurs que la faig servir sovint és explicar que venia a ser com una bombeta de 40 watts que no fa gaire llum, però en canvi permet passar de la foscor a la llum. A partir d'aquí, augmentar-ne la intensitat només volia dir augmentar la capacitat lectora dels socis i de rebot la perspectiva social. Aquesta imatge la vaig trobar a Twitter i em va semblar exacte el que representaven aquelles biblioteques, no? Una petita llum, però que els feia canviar la mirada sobre la situació. Segon, em permeto llegir una definició de 1994 una mica particular d'Anne-Marie Chartier i de Jean Ebrard a Discursos sobre la lectura. Diuen: cualesquiera que sean las intenciones que presiden su nacimiento, la biblioteca es ese evidente dispositivo de controlar las lecturas populares, control conservador, reformador o revolucionario, según los casos, control privado o público según el Estado intervenga o no. Pero siempre se trata de controlar a quienes todavía no saben leer ni elegir sus libros, a quienes no se podría sin peligro dejar que por sí solos eligieran furtivamente sus lecturas dentro del universo indefinidamente en expansión de la letra impresa. Las palabras que justifican la existencia de este control se refieren, pues, menos al dispositivo mismo que a las finalidades de una estrategia más global, el acompañamiento de la lectura popular, que cada instancia de poder o del contrapoder pone por obra al servicio de sus valores i de sus ideales. Aquest text sintetitza perfectament el context general amb què havia de batallar qualsevol que volgués llegir o controlar la lectura dels altres. Fixem-nos que diu controlar les lectures populares, no pas la lectura en general, sinó les populars. Evidentment, les conseqüències col·laterals de la Revolució Francesa i de la Revolució Industrial van ser el naixement de la nova classe social, bàsicament urbana, que maldava per sortir del lloc que li tenien predestinat i que ho havia de fer necessàriament mitjançant l'educació. I això volia dir la lectura. Però com hi podia accedir? Normalment era un entorn més proper on podia trobar el canal per assolir aquesta necessitat. Ara bé, com diu la citació, control conservador, reformador o revolucionario i també control privado o público según el Estado intervenga o no, però sempre control. Perquè no, sobretot per aquests que no saben leer ni elegir sus libros. La societat era en ebullició i cada sector havia de disposar del terreny apropiat per créixer. Les classes populars van agafar la iniciativa i posteriorment, i davant la fortalesa i determinació d'aquest sector, els elements conservadors van contraprogramar. És evident que els missatges que es feien arribar anaven d'acord amb les seves respectives ideologies. D'aquí el control. Hi havia acord en què calia planificar què es posava a les mans dels qui no sabien llegir i també que calia un responsable de fer el pla de lectura. Els ateneus i els centres polítics creixien a cada barri o poble i habitualment donaven classes matinals de lectura i escriptura als fills dels treballadors o nocturnes als treballadors mateixos, per la qual cosa necessitaven una biblioteca. Paral·lelament, amb la fabricació del paper continu, les llibreries s'ompliren de novel·les i de llibres de tot tipus i la lectura deixà de ser intensiva per esdevenir expansiva, la qual cosa va causar horror
els sectors més conservadors i molt especialment l'Església. Però també per aquells que pretenien, amb bona voluntat, apropar els llibres als treballadors. Cels Gomis acaba la memòria decenal de la Biblioteca Arús el 1904 així. El número de novelas insulsas en las que ni por el fondo ni por la forma puede aprenderse nada de provecho va disminuyendo de día en día. A causa de ser los libros de este género los que cuentan, desgraciadamente, con mayor número de lectores, son también las que se estropean más presto. Y como está acordado no reponerlos, se van retirando del servicio, llenándose con obras de verdadera utilidad, los huecos que aquellos van dejando. Reculem una mica en el temps i intentem veure a grans trets algunes de les principals iniciatives que es van dur a terme durant el XIX, i així podrem intentar presentar la funció de la Biblioteca Arús. A l'inici de la segona meitat del segle XIX es creen moltes petites biblioteques arreu, però n'he triat dues com a paradigma del control al qual ens hem referit i el desig de tenir-ne una a cada població. Són contemporànies, però amb línies ideològiques oposades. El 1857, a Mataró, la Societat Mataronenca de Amigos de la Instrucción obre una biblioteca per subscripció popular, que amb alts i baixos va aconseguir arribar amb certa vitalitat al 1895. Però a Mataró mateix, el 1866, se'n creava una altra, que és aquesta que veiem, rèplica de la que acabem de presentar. La va assumir l'Ajuntament a partir de la iniciativa de Josep Grau i Cruixent, amb prou èxit com perquè el 1870 es publiqui el catàleg escrit seguint l'ortografia natural com proposava, entre d'altres, Marià Cubí, decisió que argumenta molt sòlidament a la introducció. Per aquelles mateixes dates, el 1858, a Manresa, el jesuïta Josep Codina prenia la iniciativa i elaborava un pla per la creació d'una biblioteca amb implicació de tota la població. Amb un marcat caràcter religiós, va publicar el setmanari La Antorcha Manresana, que duia el subtítol Periódico semanal de instrucción, recreo, noticias y avisos publicados bajo los auspicios de la Comisión Local de Instrucción Primaria de esta ciudad y con la aprobación de la censura eclesiástica. Su producto está dedicado a la creación de una biblioteca popular. Aquestes dues biblioteques venen a ser com la punta d'un immens iceberg que navegava enmig de la societat catalana culturalment molt activa. Així doncs, i com ja he dit abans, naixien biblioteques arreu de tipologies molt i molt diferents, sense excloure les impulsades per les parròquies o les més properes al lliure pensament, la maçoneria i altres creences com l'espiritisme. La bibliografia d'aquell mateix moment sobre els avantatges i inconvenients de la lectura i de com exercir el control des de cada plataforma és riquíssima i molt il·lustrativa de la vitalitat de la societat. L'Església, des de les trones de les esglésies, predicava amb vehemència contra aquests sectors. Quina era la situació a Barcelona? El 1859, Anton Maria Claret proposava la creació de l'Acadèmia de Sant Miguel. ¿Per qué? Diu, preciso es que los hombres aficionados al estudio de las ciencias eclesiásticas, amantes de la religión católica y deseosos del bien espiritual de sus hermanos, procuren también asociarse para fomentar las ciencias y las artes bajo el aspecto religioso. Reunidos en una sociedad literaria y artística, podrán aunar sus esfuerzos para combatir los errores, propagar los buenos libros y con ellos las buenas doctrinas, haciendo de paso guerra al vicio, defendiendo y practicando la sana moral y valiéndose para el logro de tan altas miras de todos aquellos medios que les dicte su celo, paciencia y caridad. L'Acadèmia, entre tots els títols de la col·lecció, va repartir gairebé 1 milió d'exemplars. El 1861
s'inaugurava la Biblioteca Popular Barcelonesa, que va poder sobreviure fins al 1897, quan va plegar per falta de concurrència. Va elaborar, però, un reglament prou interessant, que reforça la definició inicial de biblioteca. Alguns articles són molt interessants. Diu el primer: la Biblioteca Popular Barcelonesa es un lugar de pública lectura, destinado principalmente a las clases menos acomodadas de la sociedad, con el objeto de difundir en ellas conocimientos útiles, fomentando al propio tiempo su moralidad. L'article segon diu: la Sociedad de Amigos de la Instrucción, fundadora de la biblioteca, a cuyo cargo deberá estar, se pondrá de acuerdo con las autoridades y corporaciones que crea conveniente, a fin de que se le facilite local y medios para su planteamiento. Y el quart diu: nombrará una comisión compuesta de los individuos de la misma que la sociedad acordare, para que examine si las obras que se presenten son dignas, bajo su aspecto moral, político y literario, de formar parte de la Biblioteca Popular. Esta comisión presentará en sesión general su aprobación, la lista de libros con el dictamen que hubiera examinado. Després segueix amb els criteris d'organització de la biblioteca, que sigui els catàlegs, com es feien les sol·licituds dels llibres, etc. Aquesta biblioteca va rebre el suport municipal, no sempre efectiu, com se'ls retreia el 1878, però, malgrat tot, la societat no va defallir i l'1 d'abril del 1883 sortia la notícia a la Renaixença de la seva inauguració. A l'altre extrem hi havia l'espiritisme, que tenia gran predicament. I arran de la notícia de l'arribada al port de Barcelona d'unes obres de Kardec, el 1861, probablement seria el Libro de los Espíritus, el llibre dels esperits, es va dur a terme un auto de fe a la gran esplanada de la Ciutadella per cremar aquells llibres i aquesta crema, aquest auto de fe, va tenir molta repercussió internacional. El Diari de Barcelona del 19 d'octubre del 61 ens dona un retrat gairebé cinematogràfic de com va anar la cosa. Diu: en el lugar donde se ejecutan los criminales condenados al último suplicio, por orden del obispo de esta ciudad, han sido quemados 300 volúmenes y folletos sobre espiritismo. La imatge és impressionant. Un sacerdote revestido con los hábitos sacerdotales, llevando una cruz en una mano y una antorcha en la otra. Un escribano encargado de redactar el juicio verbal del auto de fe. El ayudante del escribano. Un empleado superior de la Administración de Aduanas. 3 mozos de cordel de la aduana, encargados de cuidar el fuego. Un agente de la aduana para representar al propietario de las obras condenadas por el obispo. Una multitud innumerable obstruía los pasos y llenaba la explanada donde se levantaba la hoguera. Cuando el fuego hubo consumido los 300 volúmenes y folletos espiritistas, el sacerdote y sus ayudantes se retiraron cubiertos por el clamoreo y las maledicciones de numerosos asistentes que gritaban: ¡abajo la Inquisición! Varias personas se aproximaron luego a la hoguera para recoger cenizas. Coll i Vehí, com veiem a la imatge, fa però una interessant reflexió entorn a aquest fet. Diu, és el retall de baix, diu: para quemar los libros de doctrinas perniciosas, tendría tal vez que quemar el gobierno la tercera parte o la mitad de los que se venden públicamente en las librerías. Y si la policía penetrase en las bibliotecas de los ministros del Estado, encontraría tal vez abundantísimo pasto para las hogueras. Això es refereix, que això seria un altre tema a tractar, de tot el comerç il·legal i clandestí. Les reaccions a la premsa van ser moltes i molt variades, i si ho repasséssim en aquell moment veuríem arguments a favor de la mesura també, però això serà un altre dia. El punt més alt de l'enfrontament mitjançant la premsa l'hem de buscar entre 1884 i 1888 aproximadament,
Capçaleres com El Correo Catalán, amb articles de Cerdà i Salvany, que va aconseguir evitar la presència de capellans, entre ells Jacint Verdaguer, a la inauguració de la Biblioteca Museu, amb l'acusació de ser plenes de llibres maçònics, van crear un ambient hostil contra alguns sectors moderats i favorables a les tesis del papa Lleó XIII, com la revista El Criterio Católico, en el que hi participaven Eduard Llanes, però també Joaquim Rubió i Ors. A l'altra banda, La Hormiga de Oro posava èmfasi en el risc de llegir les pecaminoses novel·les de Zola, Hugo, etc. També l'Ajuntament de Barcelona, a iniciativa de Rius i Taulet, Joan Baptista Carreras, Magí Pers i Ramona i Agustí Feliu, farà diferents intents per crear una biblioteca pública el 1871 que no va prosperar. Malgrat tot, el consistori n'encarregà l'organització a la Societat Econòmica d'Amics del País. El 1882, Rius i Taulet, ja alcalde, reprendrà la proposta amb voluntat d'incorporar-hi les biblioteques que repartia el govern espanyol i que després explicaré. Es van redactar fins i tot unes bases aprovades per la Comissió Especial per a la Creació de Bibliotecas Municipales en esta ciutat. Els treballs van ser llargs i públics i la premsa, la Renaixença, sovint se'n feia ressò. Tot plegat es va anar fonent com un volado i només ens consta una referència a la Barcelona en la mano de Josep Roca i Roca al 84. Diuen los bajos, con la entrada por la Plaza San Miguel está próxima a instalarse la primera biblioteca popular creada por el Ayuntamiento. La batalla, però, s'allargarà fins 1908. Aquell mateix any, 1871, una altra iniciativa coincideix amb la impulsada per l'Ajuntament. Anomenada Biblioteca de los Comunes Depósitos, Pau Puigxuriguer i Arabia i Torra demanaren una biblioteca popular a la ciutat. No va passar d'aquí. Aquell mateix any el mestre Joan Pla en volia una a la seva escola, per la qual cosa posà a disposició els seus estalvis i els seus 300 llibres que havia reunit de obras morales, literarias y científicas, casi todas necesarias o útiles a la classe obrera a què se destinen. Enmig d'aquest desgavell, el 1869, l'Estat promovia la creació de biblioteques populars, que de fet no eren més que una caixa amb llibres diversos, que habitualment i en el millor dels casos eren rebuts en alguns municipis o en entitats per algun prohom amb desig d'afavorir la població com a punt de partida d'una biblioteca pública, però que gairebé mai va reeixir massa temps. Hi ha una petita excepció, que és a Vilafranca del Penedès, que la van anar mantenint i encara queda un reducte que el tenen conservat a l'arxiu. En aquest marc, doncs, només aquelles iniciatives més sòlides han aconseguit arribar fins aquí, fins avui. Convé tenir present aquesta situació que he presentat molt lleugerament per entendre per què Rossend Arús, molt implicat en la defensa del món obrer, decidís crear una biblioteca per a la ciutat de Barcelona i també que la seva magnificència sorprengués fins i tot més del compte, com veurem. Com veiem a la imatge, número 10, aquesta, diu, només a Barcelona les iniciatives van ser moltes. He fet una petita mostra. Això, entre els anys fins al 95, que és el que ara ens ocupa, doncs van haver aquestes iniciatives, que són, algunes les he citat. Les que porten aquest asterisc al costat són simplement que demanaven i rebien aquesta caixa de llibres. Algunes, com per exemple la de Sarrià o així, tenen una mica més de documentació que ho fa interessant. Són intents i les he recollit perquè es vegi una mica que hi havia una ebullició, un cert interès. Que crec jo que l'important és l'interès tot sovint, no a vegades el resultat final ben bé. Bé, però en la història de les biblioteques a Catalunya hi ha un fet important que neix fora de la ciutat, la Biblioteca Museu Balaguer a Vilanova i la Geltrú. Aquesta biblioteca és la primera que fa el ton tècnic i conceptual que ho canviarà tot. Quan neixi l'Arús, només dues biblioteques, la Balaguer i l'Arús, havien estat creades a tal fi
abans de la constitució de la Biblioteca de Catalunya. Són les dues úniques. Avui, a Barcelona, també altres poblacions com Igualada, Palafrugell o Reus, conserven importants centres bibliotecaris, l'Ateneu Barcelonès, que és el paradigma, que són el resultat d'una bona gestió d'unes entitats amb propostes de diferents activitats, una de les quals, la biblioteca, ha esdevingut central. Però vull remarcar que cap d'elles va néixer amb l'objectiu exclusiu de ser biblioteca pública. Doncs quan canvien les coses? Doncs el 2 de gener de 1882, el mateix any que Rius i Taulet pretén recuperar la iniciativa anterior de crear biblioteques populars a la ciutat, quan es posa la primera pedra a la Biblioteca Museu Balaguer de Vilanova. Canvia el paradigma, nova planta, oberta a tothom i amb un bibliotecari format a Europa que organitza la biblioteca amb criteris totalment tècnics i que parla per primera vegada de biblioteconomia. Crec que cal interpretar la irrupció i la influència de la Biblioteca Arús com el senyal d'un final d'un cicle constructor, d'una manera d'entendre la construcció cultural d'un país. I es reforça aquesta posició si es consideren determinades reaccions a la seva presència i influència social. En el substrat d'aquesta ingent demanda de lectura comença a treure el nas en el terreny cultural una incipient planificació nacional. Cal remarcar, amb molt d'èmfasi, la gran expectativa que va aixecar la seva inauguració. I segons la crònica del moment, hi ha la fotografia aquesta, que inauguració solemne amb una cerimònia en què es lliuren prop de 15.000 firmes d'adhesió recollides arran de l'obertura i participen més de 150 entitats cíviques, 3 bandes de música, diverses corals, els cors de claver. Diu, el fons inicial és de 24.000 volums, el 1895 registra 33.432 lectors i 35.877 obres servides. Posteriorment i fins l'any 1911, la mitjana gira entorn dels 13.000 lectors anuals. El director bibliotecari va ser Eudald Canivell, tractadista, tipògraf, dibuixant, bibliògraf, amb Martí Pons com a conserge i Joan Didac Gallego com a porter i auxiliar. Aquesta és la crònica. Els seus respectius protagonistes d'aquestes dues biblioteques potser no n'arribaren mai a ser del tot conscients del que estaven fent. A la Biblioteca Museu Balaguer, que disposava d'un excel·lent fons ultramarí, Don Víctor hi volia lligar una biblioteca de la Corona d'Aragó i Eduard Toda en una carta definia la institució balagueriana com un museu nacional. El 1904, Cel Gomis, en la memòria que hi ha decenal, que ja hem citat, emmarca els eixos de la Biblioteca Arús dins els mateixos paràmetres que havia defensat anys abans Balaguer i que en paraules de Gomis són les obres referentes a los antiguos pueblos que formaban la Confederación Catalano-Aragonesa y las relativas al descubrimiento de las que en su día fueron posesiones españolas de ultramar. Però és la trajectòria vital d'Arús el que el du a definir la seva biblioteca com a popular, mentre que Víctor Balaguer parla en genèric de biblioteca pública. En el fons, tots dos tenen el mateix objectiu, però aquí, com veurem, el nom fa la cosa. Dos homes amb ideologies i obediències maçòniques diferents plantaven la llavor dels equipaments nacionals. Són iniciatives particulars. Ambdós van incorporar als seus patronats representació pública municipal, a Vilanova amb el síndic i a l'Arús amb l'alcalde a la presidència. Els dos la lliuren a la ciutat i en cas de faltar el compliment, Balaguer l'encamina a l'Estat i Arús en passava la propietat als membres del patronat. Ambdós van actuar filantròpicament. Per tot això crec que la Biblioteca Arús té més importància pel que vol significar que no pas per la incidència real en la promoció lectora als obrers, als quals anava destinada. Alguns comentaris publicats gairebé contemporàniament ens donen arguments. Alexandre Galí, en aquella magna obra de la història de les institucions, diu: per nosaltres, la Biblioteca Arús es trobava en una mena de passat arqueològic i així se'ns enduia la tendència a considerar-la una biblioteca popular,
encara que molt més amunt que aquelles anacròniques i minces biblioteques que va organitzar la Societat Econòmica d'Amics del País. Indubtablement contribuïa a aquest estat d'ànim el silenci sobre l'existència d'aquesta biblioteca de tots, o gairebé tots, els que contribuïren amb el seu esforç a crear la Biblioteca de Catalunya. Per cert, i ara en parèntesi, ell mateix no cita mai la Biblioteca Balaguer, però bé, això és una altra història. Galí critica durament Puig i Cadafalch i a Pijoan per aquest aïllament i afegeix que per les característiques de la Biblioteca Arús es pot aparellar amb la Biblioteca de Catalunya i com aquesta, diu ell, compresa en el capítol de les institucions creades a Catalunya en funció d'estat. Els gestors marmessors triats van quedar un xic lluny de l'objectiu teòric al qual es destinava la Biblioteca de Rossend Arús. I ara veurem alguns comportaments dels obrers dins la biblioteca aquests primers anys. Amb un to un pèl còmic, Antoni Palau i Dolcet a les seves memòries ens presenta la inauguració i els primers dies d'obertura de la biblioteca. Diu: donat el caràcter popular d'aquest edifici, les primeres setmanes no va poder donar l'abast de tanta gentada com s'hi presentà. Els passadissos, l'escala, el vàter, tot es veia ple de gom a gom. I el curiós és que molts demanaven els llibres gòtics exposats en vitrines com a mostra tipogràfica i els llibres engravats al coure i a la fusta, per bé que no comprenguessin les llengües en què eren escrits. Per això fou una foguerada que el temps apagà. La majoria d'aquells que emplenaven els àmbits de la biblioteca pel mer fet d'ésser pública i de caràcter popular aviat es cansaren i anaren deixant els llocs a l'abast dels veritables llegidors i estudiosos. Rossend Arús i Arderiu havia adquirit tots els llibres del seu temps i naturalment convenia procedir a una selecció. Considerant, doncs, que certes novel·les i altres obres de mena literatura, en lloc d'educar els obrers, els pervertia, es decidí vendre un important lot al llibreter veí. Per això, a la seva parada es veien durant molt temps exemplars amb els superlibris de la Biblioteca Arús. Per altra banda, Max Bembo, que era el pseudònim del periodista José Antonio Ruiz Rodríguez, a l'article Una institució popular, publicat a Labor Nueva al gener de 1906, deia: el visitante no hace caso de estos avisos, muy pocos entran en la casa de estocados, sin ceremonias escupen en el suelo, rastrean los sillones, pasean ruidosamente, se estacionan en la sala y el viejo que les abre la puerta, el señor Martín Pons, dirige iracundo su mirada a diestra i siniestra. Ell mateix es posiciona com a lector i ciutadà segons el que marca la mateixa escriptura fundacional. La única biblioteca pública particular no es mirada con el respeto a que es acreedora. La única biblioteca pública particular no satisface las aspiraciones de los que por la cultura luchan. La única biblioteca pública particular no ha seleccionado bien sus obras. Y demana fins i tot que en nombre de una parte del elemento sano de la ciutat se eliminin aquestes males lectures. Bé, aquests testimonis confirmen la distància entre l'objectiu de la biblioteca i l'estratègia adoptada en aquell moment que pretenia, des del seu punt de vista, oferir el millor que tenien a les seves mans als senzills lectors als quals volien ajudar. Unes cartes inèdites ens ajudaran a comprendre el distanciament i com, he dit abans, el nom fa la cosa. Són de l'editor Inocenci López, adreçades a Víctor Balaguer entre el gener de 1893 i l'abril de 1894, amb l'objectiu d'aconseguir llibres dels diferents ministeris i, pel damunt de tot, obtenir una col·lecció de gravats de la calcografia nacional. Hi ha, però, un matís important en la definició que pot ajudar-nos a aclarir conceptes. A la primera carta, del 2 de gener del 93, demanen els gravats i una biblioteca escogida s'esforça a distingir-ne la categoria. Diu: en Fomento se acostumbran a conceder dos clases de bibliotecas, dando a una el nombre de biblioteca popular y a la otra de biblioteca escogida.
La primera de estas bibliotecas se concede fácilmente a puntos de poca importancia y se compone de libros de poca importancia y folletos formándose de 3 a 4 docenas de libros. La segunda de dichas bibliotecas se concede a sitios con mayor importancia, es más numerosa y las obras de superior valía. I es queixa que a l'Arús se'ls ha concedit una biblioteca popular i ell mateix, quan la va inspeccionar, va poder constatar que lo concedido no valia la pena, doncs no tenia importància alguna. Hi ha l'anècdota que per aquests anys l'Ateneu de Vilanova, que li donen una biblioteca d'aquestes, la retorna, perquè esclar, allò era un desastre. A partir d'aleshores, reitera una vegada i una altra el desig d'obtenir la biblioteca escogida i la col·lecció cartogràfica, per la qual cosa demana la intervenció de Don Víctor. En la del 18 de gener de 1894, l'escriptor Josep Sanmartí i Aguirre, des de Madrid, perquè hi vivia, diu: como el señor almirall tiene prisa de inaugurar la biblioteca Arús, sería conveniente que recomendara usted al señor ministro de Fomento la inmediata concesión de la calcografía y la biblioteca escogida. Durant el mes de febrer reben llibres procedents dels diversos ministeris d'Obres Públiques, Agricultura, Instrucció Pública, etc. Per la qual cosa agraeixen aquestes gestions a Balaguer, però sense oblidar la reclamació, sobretot, dels gravats. El 13 de març reben la mala notícia que els ha estat denegada la col·lecció calcogràfica, amb l'argument que ja se n'han repartit massa, i López replica: indudablemente que cuantas colecciones se hayan concedido y puedan concederse, ninguna tendrá más útil y importante aplicación que la solicitada por nosotros para la mencionada biblioteca popular, pues al servicio del público de una de las capitales más cultas como es Barcelona. Creu que valia la pena fer aquesta excepció i demana una nova gestió a Víctor Balaguer, que no fructificarà, per la qual cosa l'Abril escriu enutjat perquè ha sabut de buen origen que s'han lliurat 3 col·leccions més de gravats i que una s'ha destinat a la Balaguer. De les cartes catalogades fins ara no n'he localitzat cap altra que resolgués la qüestió i desconec si finalment van arribar els gravats, no sé, ja m'ho explicareu això. És evident que la Biblioteca Arús a la ciutat de Barcelona va fer canviar les coses, perquè aquell neguit generalitzat de demanda de llibres, de biblioteques i de formació havia arribat a la majoria de la gent. Va canviar també perquè el compromís d'una persona com Arús modificava literalment la perspectiva entorn les necessitats culturals d'una ciutat com Barcelona. És per això que m'aventuro a dir que amb la Arús es tancava aquest cicle reivindicatiu i d'alguna manera s'obria el cicle constructor amb un nou debat entorn al model de biblioteca que li calia a la ciutat. Un dels models era defensat pels ateneus populars de la ciutat, que optaven per crear biblioteques de barri, però que va esclatar amb gran polèmica el 1910, quan Eugeni d'Ors, al capdavant, va defensar nous criteris biblioteconòmics a través de les seves glosses al glossari. Enmig, el 1907, es creava l'Institut d'Estudis Catalans i s'iniciava la remodelació cultural de Catalunya amb la decisió de crear una biblioteca nacional. Com a conclusió, crec que la política bibliotecària a Catalunya va formar-se de baix a dalt fins al naixement de les 2 propostes novedoses de Vilanova i Barcelona, amb 6 figures clau: Víctor Balaguer, Joan Oliva, Rossend Arús, o llegeixis Almirall Farnés, Eudald Canivell, que van posar el problema de la formació social al damunt de la taula i del projecte d'Enric Prat de la Riba, que va saber reformular-lo de dalt a baix i va crear amb Jordi Rubió al capdavant el sistema bibliotecari del qual avui encara ens proveïm. I encara podríem establir altres paral·lelismes molt interessants que caldria explorar. Joan Oliva Milà, bibliotecari de Vilanova, era impressor tipògraf. Eudald Canivell, bibliotecari de l'Arús, també.
Per concloure, m'acullo les paraules de Joan Ramon Resina, que assegurava que els noucentistes es comporten d'antuvi com a organitzadors i directors d'uns aparells ideològics encara inexistents que cal fundar per establir l'hegemonia cultural que somiaven. I dic jo que persones com Balaguer o Arús els van suggerir el camí. I Resina afegeix: continuïtat, doncs, entre intel·lectuals i polítics i entre idealisme nacional del catalanisme fin i secular i el catalanisme interventiu i realitzador del segle XX. En realitat, el noucentisme va convertir els objectius culturals en objectius polítics. Moltes gràcies.